Nem tar. Si fos un barbareig, ho vine. És bo. Passa per aquí. Què dius, que la pago en menys de 10 segons o què? Anem, eh? Redira. La família Andalet, va. Montse! Montse! Va, és igual, va, primer. Va, s'ha tocat les coses. Que sempre ens cago a rebre. Ja! Ja, què? Cuita, ho sabia, veus? Sí. Va, comencem amunt. Vinga, bé. Fes l'autocar Chiqui Park, aquest. Puta! Clar que sí. Sóc que de tornar a mirar tot. Sí? Gràcies. Pugeu, pugeu. La família. Home, estem vivint un dia de, bueno, molt entranyable per la Vall de Bienya, eh? Perquè tenim tota una colla, la colla de Bienya Sobiranista, que s'ha mogut molt a nivell i la gent ens ha respost molt, no? I doncs tothom ha participat primer de la diada que hem fet a la Vall de Bienya, l'Isada de la Senyera, i segon, ara doncs ha disfrutat d'aquesta festa doncs d'aquí a Pont de Molins, que és un poble que ens ha acollit molt bé, no? I anar disfrutant el dia, anar passant, anar fent el dia a dia, diguéssim, l'hora a hora que anem passant aquí.
Semblava que no arribava, però arriba d'aquest dia. Sí, a més, sobrepassa tots els sentiments i totes les expectatives que tenia. Som tantíssima gent, tanta gent de la Garrotxa que ens trobem aquí a Pont de Molins, amb gent de Roses, i això és ambient de festa, ambient de reivindicació, ambient de sentiment de país, per tant, sensacions d'aquelles que van posar la pell de gallina. Per vosaltres, a més, és un dia doblement especial, no? Perquè els toca ser part d'aquesta cadena, estar en el centre d'aquesta cadena, que per aquí vingui gent a participar. Bueno, en primer lloc, per nosaltres, avui Pont de Molins s'ha trobat que és un poble acollidor. Tenim 4.000 persones. Pont de Molins té 500 habitants, per la qual vol dir que han decidit venir a un poble i que li damos la benvinguda. Per nosaltres és un èxit. Primer, l'organització crec que està funcionant, la il·lusió la tenim posada i la veritat és que tinc que agrair a tota la gent que ha vingut i a los mitjans de comunicació que esteu con nosaltres també, Però torna a començar. Mos canvi per d'hora, deixem estar. Mos canvi per d'hora, que vull ballar. Mos canvi per d'hora, deixem estar, que vull saltar i ballar. Mira, els del Garrotxí.cat aquí filmant, com sempre. Un aplaudiment pel Garrotxí.cat, que tot ho podreu veure per internet, el que d'avui. Segur, segur que aquest home demà té el vídeo penjat. Segur, segur que ho podreu veure tot. Especial, diferent, surt des de lo que estem acostumats, no de hissar la bandera, sinó que ara és un dia històric, especial per tots els catalans. Bé, jo penso que el dia d'avui escrivim una altra pàgina de la història del nostre país, no? De fet, la convocatòria que hi va haver l'any passat, a l'11 de setembre, a Barcelona, va marcar un abans i un després amb el que fa referència al camí que havia de seguir el nostre poble, no? I avui demostrem amb aquells que deien que era una escalfada, no? En castellà deien un calentón. Avui jo crec que demostrem que no és això, sinó que és un sentiment que tenim la majoria dels catalans per tenir un tracte diferencial i que hem d'anar cap a un altre camí, que és el camí de la llibertat plena del nostre poble. Bueno, és un dia, suposo que especialment, o més especial que per ningú, per vosaltres, que sempre heu reivindicat aquesta... Sí, ja fa molts anys que ho reivindiquem, però bueno, contentíssims que sigui majoritari, i el que no podem esperar és a fer una reivindicació constant d'una minoria. Contents que hi hagi molta gent que s'hi sumi, que siguem majoria els que vulguem decidir, perquè bàsicament es tracta d'intentar que hi hagi una consulta. I si guanyem els del sí, doncs benvinguts qualsevol, i hem de construir un país entre tots. Jo estic molt, molt encantat de com s'ha organitzat tot plegat, perquè demostra que es fan bé les coses en aquest país i que segur que no hi ha dubte que si ens deixen ho farem bé i serem molt amics dels nostres veïns espanyols i tindrem unes magnífiques relacions, però per una vegada volem ser nosaltres els que decidim com és el nostre país. No, ben amb llaços i amb harmonia i amb contactes i dintre de l'espai Schengen, i per tant amb constants transvasaments de població si cal, però cadascú que decideixi les lleis que vol. El tema és que no ens imposin unes lleis que nosaltres no volem, o que pensem la majoria dels catalans que van contra nosaltres. La independència no va contra ningú, ni és per posar barreres, ni és perquè tothom es quedi tancat a casa seu, tot el contrari. Els independentistes sempre han sigut europeistes i sempre hem pensat a situar Catalunya en el mapa del món. Nosaltres volem participar, igual que qualsevol altre estat, de l'harmonia mundial, i podem posar el nostre granet de sorra català per la pau de tots. Cadascú casa seva no. Cadascú que es pugui organitzar com vulgui i sobretot que establim vincles i llaços tants com puguem. Primer de tot, explicar una bona notícia, que pot ser mala notícia, excusar la presència de l'alcaldessa aquí, perquè tot just ara arriba a l'entrada de Pont de Molins, perquè hi ha tanta gent que vol venir, que està venint,
que no han pogut passar. Per tant, és una mala notícia perquè em toca a mi substituir l'Ametlla, però és una bona notícia saber que si no és aquí és perquè són tants els que s'acosten a fer aquesta via catalana, doncs que els hi costa d'arribar. Dit això, i com una premonició, jo ahir al vespre, a les 8, a quarts de 9 del vespre, estava a Madrid fent les votacions a les Corts Espanyoles. Uns quants s'han tingut que quedar. La resta dels diputats varen venir tots cap aquí, cap a Catalunya, cap a la nostra terra, per fer la feina que estem fent avui. Aquest dematí, a quarts de 10, s'ha obert una via d'aigua a dalt del teulat del Congrés dels Diputats que han tingut que suspendre la sessió. Això és la via d'aigua que té Espanya, és la via d'aigua que té l'Estat espanyol i nosaltres l'hem d'engrandir, l'hem de fer grossa perquè fan veure que no ens senten, fan veure que no ho entenen, fan veure moltes coses, però nosaltres avui, d'una manera clara, d'una manera meridiana, farem arribar un missatge importantíssim, no a Espanya, en el món. Gràcies a tots per estar aquí, i als geganters i la gent de Roses, un orgull en nom de Montse Mindant, l'alcaldessa de Roses. Bé, molt bé, de moment molt bé. El dinar acabem d'arribar, estem dinant ara i d'aquí un rato cap allà ja. Hem portat, mira, de tot, ens hem organitzat una mica, cadascú ha portat una mica el que ha volgut, hem fet una llista perquè no es repetissin gaires coses, i bueno, ja veus, salsitxes, amanida de pasta, allà hi ha una amanida, moltes coses per picar, torradetes, per allà darrere tenim embotits, begudes de tot tipus, i encara queden coses per aquí a la nevera que no hem pogut treure perquè no tenim espai, no hem portat taules. Bé, de moment molt bé, sembla que hi ha molta alegria, moltes ganes, i a més molta gent participant, que això és l'important. El temps aguanta, sembla que la tramuntana comença a bufar i comencem a veure el cel blau, per tant, això és un símbol d'optimisme, no? D'esperança. Com va ser el trasllat en l'autobús? Ah, fantàstic, hem trobat la carretera bastant bé, molta gent que venia cap aquí, però amb un trànsit fluid, o sigui que no hi ha hagut cap problema. Molt bé. Gràcies. Com va el dia? Què heu portat de dinar? Com us estem passant? Bueno, una mica d'embotit i amb tomata, i molt bé, ho estem passant molt bé i esperem que tot això serveixi per alguna cosa. L'ambient a l'autobús va anar bé? Sí, sí, perfecte, molt bé. Però clar, és una cosa tan gran que costa molt d'organitzar-ho. Però molt bé. Estàs a punt per anar a fer la cadena? És clar que sí, home. Ben alimentat? Sí, mira. Vas a la meva mare, eh? Has fet crits i salts a l'autobús? Bastant, sí. Home, és maco, perquè venim de les festes d'altura, que ja hem anat retrobant tota gent que no veies durant que només els veus aquells dies, i ara tornem a venir aquí i anem trobant d'altra gent. És com un seguit, no? Estem celebrant, estem com de celebració encara. Estem desubicats geogràficament, però en canvi la companyia és molt familiar. Tothom és conegut. Molt bé, molt bé, hi ha molta animació a la part de dins, molta gent dinant i aquí fora. Ara al sortir feia estona que no sortíem i la marea groga és important ara a la tarda, per tant això promet. Avui serà un dia important per al país i per recordar durant molt de temps. Segur que farem història. Sí, la veritat és que la gent d'Olot hem quedat sorpresos arribant aquí de la quantitat de gent que hi ha de la comarca, de la ciutat, i un dia amb un ambient extraordinari, amb moltíssima il·lusió a tothom, mainades, gegants, per tant, molt i molt bé, molt contents. I també felicitar la gent que ha organitzat això, la penya UAPIX, que realment l'organització és extraordinària, moltíssima gent dinant aquí, alguns portant-se el dinar, però una capacitat d'organització que de veritat és admirable, tot el que s'està fent aquí i l'ambient extraordinari que hi ha. Dic que el dia de moment va perfecte, no plou, estem tots contents, amb ganes que arribi l'hora i que ens vegi tot Espanya, lo guais que devem ser els catalans. Thank you.
Thank you.
Sí. Yeah.